dijous passat es lliuraven al Centre Cultural els Premis Cambra 2015. La Cambra de Terrassa distingia una dotzena d'empreses en diverses categories. Avui parlem amb un dels guardonats, concretament en la categoria de lideratge empresarial. És Ramon Comelles, president i cofundador de l'empresa Circutor, dedicada a la fabricació d'equips per l'estalvi energètic. Comencem el quarto de reixa. Senyor Comelles, senyor Ramon Comelles, què tal, com estem? Molt bé, gràcies per la invitació. D'entrada, deixi'm felicitar-lo, cofelicitar-lo, perquè de fet el premi és compartit amb el senyor Ramon Pons, cofundador, i en el cas del senyor Pons, director general, em sembla, de la companyia, vostè n'és el president. Expliqui'ns una mica la reacció de quan un li comuniquen un premi d'aquestes característiques, en aquest cas en el lideratge empresarial per una trajectòria de 42 anys, que després anirem repassant. Bueno, la primera reacció sempre és sorpresa, dius, què deu haver passat, no? Perquè a mi, no? Llavors, quan penges el telèfon, dius, bueno, què deu haver vist amb la meva empresa, no? És una empresa com moltes empreses, fem el que fa molta gent, sí, tenim 42 anys d'història, però és una història molt normal, tampoc hem fet res massa especial. Aquí ara veiem unes imatges d'aquest acte de lliurament dijous passat. A vostè li agraden aquest tipus de reconeixements? Hi ha gent que diu, és que no m'agrada que em reconeguin... Home, sí, sempre fa il·lusió que reconeguin el que has fet, sempre fa il·lusió. El que passa és que sempre et deixo una mica així. Si vols dir que jo em tocava això en aquest moment, però bé, il·lusió sempre em fa. De fet, vostè no és nou en el tema reconeixements, perquè fa just un parell d'anys, o tres, ja passaran, em sembla que va ser el 2012, vostè rebia un altre premi, potser amb més repercussió ciutadana, que és el Terrassenc de l'any. En aquell cas ja és un altre tema, no? És un tema més personal. Suposo que la il·lusió en aquells moments encara és més grossa. Sí, no? Sí, potser sí. Potser sí, perquè allò és un reconeixement més a la persona, més... O sigui, el que la gent de Terrassa creguin que mereixi un reconeixement, això sempre pesa molt, perquè vull dir, jo no soc de Terrassa, però fa moltíssims anys que estic a Terrassa, em sento molt de Terrassa, i quan la gent de Terrassa dona un reconeixement, doncs, la veritat, fa molta il·lusió. Parlem ara de la clau d'aquest premi, d'aquests dos premis, que és d'aquesta empresa Circutor, nascuda fa 42 anys, que és poc ja, dir 42 anys avui ja és, com dèiem, fabricant d'equips i components per l'ús racional de l'energia elèctrica. Avui em sembla que amb uns 900 treballadors, presència a 100 països, unes xifres déu-n'hi-do, no? Sí, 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 no ens ho imaginàvem quan vam començar que creixeríem. Les coses a vegades surten no com esperes que surtin, sinó que van pel seu propi pas. Sí, estem satisfets i estem contents de com han anat les coses. Vam començar molt joves, jo tenia poc més de 30 anys quan vam començar, i bueno, estem contents del que hem fet. Vostès van començar l'any 73, concretament any de crisi, any de crisi en aquell cas del petroli, em sembla que el preu es va triplicar o quadruplicar. El fet de llançar-se a la piscina, de fet és un episodi que estem vivint avui de moltes empreses que comencen, que s'atreveixen a començar en temps de crisi, en el seu cas ens remuntem a 42 anys enrere, el fet de començar una mica contracorrent, va ser fàcil? Al principi els deien, què feu, esteu bons? No, fàcil no ho és mai. Vull dir, nosaltres vam començar que la idea nostra era fer protecció diferencial. Havia sortit, l'any 73 va sortir un reglament electrotècnic que demanava la protecció diferencial. I a Espanya la protecció diferencial no la feia ningú, no hi havia empreses que en fessin. Llavors vam dir, home, nosaltres farem la protecció diferencial industrial, perquè la domèstica era una cosa de molt volum, ja vam veure que no podíem fer-ho, però l'industrial queda una cosa més petita, de menys volum. Creiem que ho podíem fer i vam començar a fer els prototipos i tal. I quan vam començar a llançar el producte va venir la primera gran crisi energètica. Abans deia que havia augmentat la corrent, l'altre dia buscant una estadística vaig veure que en 6 mesos la corrent havia passat de 4 euros, de 4 dòlars, llavors, de 4 dòlars al barril a 16 dòlars. I això va passar en 6 mesos. Vol dir que la pujada va ser espectacular de la corrent. Llavors vam veure que davant d'aquest problema tan gran que hi havia de pujada de l'energia, potser ens era millor que ens poséssim ajudar els nostres clients a ser més eficients amb l'ús de l'energia elèctrica. I bé, fa això, fa 42 anys que parlem d'eficiència energètica, ara estem més de moda, llavors ho estava molt bé. I el fet d'això de començar en una època complicada, quines dificultats va comportar?
dificultats moltes, de tots tipus. El que passa és que llavors no vivíem només d'això. Nosaltres fèiem classes a l'escola, aprofitàvem per... el qui ens pagava el sou d'una manera a l'escola, i a més fèiem això. Per tant, vam estar molts anys, vam estar 10 anys, jo vaig estar 10 anys, encara vaig estar fent classes abans de dedicar-me plenament al circutor. I bueno, poder anar compaginant també ens va poder ajudar a engegar l'empresa. Suposo que la trajectòria de l'empresa és, bueno, és evident, no? Suposo no, ha demostrat que la trajectòria és molt ascendent. Vostè que té la trajectòria de tots aquests anys, com veu avui l'empresa? En quina salut està? Jo crec que està bé. Jo crec que està en un bon moment i crec que en fi, que es pot continuar anant endavant. Jo el més difícil crec que ho hem fet, ja hem estabilitzat l'empresa, ja tenim ja... I a més, Espanya està millorant la situació econòmica, jo crec que nosaltres ho estem començant a notar. Nosaltres vam viure tots aquests anys de crisi molt a l'exportació, vull dir, nosaltres durant la crisi ens va baixar molt les vendes a Espanya també, però ens van estar creixent l'exportació i vam anar compensant i ho vam poder anar arreglant. I en aquest moment on està creixent també les vendes a Espanya. I la clau d'aquest èxit de l'empresa, de passar d'aquests 0 treballadors del principi, quan començava de 3, que quan els que éreu aquests 900, amb 3.000 productes i presència en un centenar de països, quina és la clau d'aquest èxit? Jo crec que clau no n'hi ha cap. Simplement es tracta de fer les coses ben fetes, pensant en a llarg plaç, no pensant en l'endemà. Vull dir, veiem, al final, quan la gent et compra alguna cosa és perquè està contenta amb el que li estàs fent, els productes, i el que es tracta és d'atendre bé els clients. Tampoc és cap misteri massa important, això. He llegit a algun lloc que vostè sempre diu que el que volen és solucionar els problemes de la gent, una mica anticipar-se als problemes que puguin tenir energèticament. És així? Com s'anticipen aquests problemes? És una manera d'obrir mercat. Jo sempre dic que buscar-te un lloc en un mercat com el nostre, és un mercat molt competitiu, el mercat nostre és un mercat d'empreses molt grans. El mercat elèctric, 6 o 7 empreses venen més de la meitat del material elèctric que es ven al món. Hi ha empreses molt grans al nostre mercat. Llavors, si vols fer un forat en aquest mercat, tens de tenir alguna cosa diferent. O tens de ser el més barat. Si ets el més barat, t'hi arruïnes, per tant, això no és possible. Tens de ser el millor, però ser el millor és molt difícil que t'ho reconeixin, perquè el millor va molt lligat a la marca, una marca molt coneguda, sempre la gent la considera el millor, perquè va molt lligat al nom de la marca, i si no, tens de ser diferent, tens de buscar solucions a la gent, que l'altra gent no ho tingui tan fàcil buscar-les, i les empreses grans són potser més lentes, els costa més d'entrar-se en els problemes que tenen els clients, i nosaltres en aquest cas som més àgils, i això és el que hem anat fent sempre. Avui tenen presència en 100 països, van començar a exportar, em sembla que als 80. 83. 83. En aquella època, a principis dels 80, que sortíem del període una mica franquista encara, era complicat sortir fora? Molt complicat. Vendre a Espanya, vendre una cosa espanyola devia ser complicat. Només no estàvem ni a la Comunitat Econòmica Europea encara. No, i moltes altres coses. No hi havia encara fax. Evidentment no hi havia internet, tampoc hi havia fax. Les conferències telefòniques no eren automàtiques en la majoria de països, havies d'esperar que te la posessin, a vegades tardaven un dia a posar-te una conferència telefònica, portar una mostra a la maleta per anar a veure un client de les aduanes, t'hi passaves hores, a vegades discuties amb els aduaners. Vull dir, ara no ens n'adonem del que és l'exportació. Ara l'exportació és molt fàcil, però llavors era realment difícil d'exportar, era una aventura. A més, havíem tingut la mala sort que a Espanya havien quebrat 3 o 4 empreses bastant conegudes a fora. I és clar, això hi ha del nostre ram, amb això feia que tampoc ens ajudés gens, no? I el fet que hi hagués tantes traves a exportar, això que diu, de cues amb una aduana, amb una maleta, que suposo que hauríem de veure allà tot d'artilugis i t'hauríem de dir què és això, no? Això en algun moment desanima, de dir, ostres, escolta, quedem-nos a casa i... Aviam, nosaltres teníem la convicció que era l'única solució que teníem. Quan estàs en un mercat com el nostre, que és un mercat de nínxol, un mercat petit, fer productes d'eficiència energètica, no és un mercat molt gran, és un mercat petit, tens de fer sèries grans per ser competitiu. I fer sèries grans només al mercat espanyol era impossible. Per tant, o veníem a fora o ho hauríem acabat tancant. Per tant, com que teníem segur que ho havíem de fer així, vam continuar. I no va ser difícil, no va ser gens fàcil, però ho vam intentar i ho vam lograr. I a l'hora de sortir fora, per on es comença? O sigui, quan un decideix, com vostès en aquest cas van decidir començar a exportar els seus productes, quina és la primera porta on es troba? Bueno, nosaltres, això és una mica una anècdota que jo a vegades explico, nosaltres en aquella època els competidors més importants nostres eren italians. A Itàlia teníem competidors molt importants. I nosaltres vam dir, home, anem a provar
de vendre a Itàlia a veure què passa, perquè si Itàlia logra vendre alguna cosa, que és on tenim els competidors, doncs és que és possible. I vam anar a la Fira de Milà, vam muntar un estand al mig de la Fira de Milà i vam posar a vendre productes a Itàlia. I realment va funcionar, vam vendre algunes coses, no als italians, evidentment, però vam vendre coses de l'altre món. No fa gaires dies encara que va venir un client de Sud-àfrica, molt antic nostre, i jo li deia, escolti, vostè és client de la primera època nostra, de la Fira de Milà, el vam fer allà, no? Encara li recordava, perquè me'n recordo molt d'ell, perquè va ser un dels primers clients que vam tenir. I això d'alguna manera ens va dir que era possible vendre fora, i a partir d'allà, l'any següent vam començar a anar a la Fira de Canova, la Fira de Canova es fa, no sé, més de 30 anys que anem cada any a la Fira de Hannover. La Fira de Hannover és la fira més gran d'Europa en material elèctric. Els primers anys passaven la gent, ens miraven, deien, ah, espanyols, i no entraven. Després, ah, l'any passat ja hi era, sí, ja hi érem, ja entraven. I bueno, i al final, pues, ara ja som coneguts i ja la gent, saben que estem a la fira i ens ven a veure. Ja, el fet d'entrar 3 anys després de començar a exportar aleshores Comunitat Econòmica Europea, això suposo que per vostès deuria ser com una mena d'obrir portes, no? Això va facilitar molt, moltíssim. Vull dir, hi ha un abans i un després de la Comunitat Europea. Ara som europeus, abans érem espanyols. I això fora... Abans havíem d'explicar molt qui érem espanyols. Ara som europeus, la gent ja no demana tant. Això a vegades no ens adonem, però ha sigut molt important. El que ens posi el mateix sac d'Europa, ja no haguem de dir que som espanyols, doncs això es facilita molt les coses. Perquè ens entenguem una mica, quan parlem de productes per millorar l'eficiència energètica, de quin tipus de productes... Estem parlant de 3.000 productes, no ens els digui tots, perquè no tindríem temps, però una mica de quin tipus de productes estem parlant. Tenim dos grans games de productes. Tenim la gamma de productes electrònics. La gamma de productes electrònics són els productes que mesuren el que passa a la xarxa elèctrica, mesuren les tensions, la corrent, la potència, el factor de forma, el factor de forma de l'onda, que ara importa molt més que les tensions. Quan vam començar, l'important és tenir una bona tensió a la xarxa elèctrica. Ara l'important és el factor de forma, els microtalls, els harmònics, els flickers, tot el que ara és més important això. Per tant, per un cantó tenim una part que és electrònica, purament electrònica, que és mesurar què passa a la xarxa. Això abans es feia amb instruments en el quadre i tal, ara cada cop això s'envia més a la xarxa, es mesura per internet, etcètera, etcètera. És informació que va al núvol, totes les noves tecnologies. I una altra pota que tenim nosaltres és la pota elèctrica. Quan ja sabem què passa a la xarxa elèctrica, com arreglem els problemes. Si tenim energia reactiva, com la compensem, si tenim harmònics, com els filtrem, si tenim microtalls, com els arreglem, etc. Per tant, són bàsicament dues grans sèries. A nivell empresarial hi ha prou consciència que s'ha d'estalviar energia? Cada vegada n'hi ha més. Això ha millorat molt, cada vegada n'hi ha més. I a més, ara hi ha una cosa que ens agrada molt, que és que la gent ja no pensa en millorar, o sigui, estalviar simplement per estalviar cèntims. Ara la gent comença a pensar en les tonelades de monòxid de carbó. Ara els nostres equips abans donaven els quilowatts que havies gastat i alguna vegada els traduïm a pessetes o euros, el que fos. Ara, a més, els traduïm a quilos de monòxid de carbó, els traduïm al que estan embrutant. I això està creant una consciència ecològica que hi ha molta gent que arregla la instal·lació, mira d'estalviar més, energia, ja no tant per estalviar cèntims, sinó també per ser més ecològic. I això està ajudant molt. Hi ha bastanta consciència. I a nivell d'administracions, Ajuntament, Generalitat, Diputació, hi ha consciència d'això? N'hi va havent cada vegada més. N'hi va havent cada vegada més. Això va molt per països, també. Nosaltres veiem països que hi ha molta més consciència ecològica que d'altres, però realment va millorant a tot el món. Escolti, vostès han controlat, controlen, em sembla, l'energia, o han fet feines de control d'energia, no sé si l'aeroport de Madrid, a Hong Kong, em sembla que també, i edificis com l'Empire State, pot ser, ho dic bé? I potser una mica el Burj Dubai, que és una mica el que els va donar una mica aquest ressò internacional. El fet de controlar l'energia, ara aquí veiem aquest macroedifici, que no sé si és el més alt del món o ja no. El Burj Dubai. Encara ho és, no l'han passat. El fet de controlar l'energia, un projecte d'aquestes característiques, què suposa quan un rep la comanda de fer una cosa d'aquestes característiques? Jo moltes vegades dic que hi ha obres importants i obres que donen prestigi. El Burj Dubai és un edifici que dona molt prestigi. En canvi, tenim a Dubai una desalinadora que la inversió en equips nostres és més gran que el Burj Dubai, però esclar, una desalinadora no es veu, no dona prestigi. En canvi, el Burj Dubai el veu tothom, no. Això ens passa amb moltes altres coses. Una universitat dona prestigi, un aeroport dona prestigi. Hi ha coses
pues, més importants i a vegades més complicades tecnològicament, però que no es veuen tant. I espanta rebre una comanda d'aquestes característiques? No, més aviat fa il·lusió. Espantar en el sentit de dir, bueno, aquí tenim una feinada allò, i que a més els ulls estaran molt posats. Sí, no, jo crec que sí, home, dona feina, dona feina, perquè són coses que no pots limitar a vendre els equips i ja està. Normalment tens d'ajudar a fer la posta en marxa, sempre hi ha petits problemes de soft, sempre hi ha algunes cosetes, però vaja, no, fan il·lusió. En els darrers anys, Circutor s'ha especialitzat una mica, o una de les branques per les que treballes, amb tot el tema de la recàrrega del vehicle elèctric. Quin futur li veu, vostè, aquest tipus de vehicle? Jo crec que té futur, això n'estem parlant moltes vegades. Hi ha una cosa clara, al món en aquest moment tenim 900 milions de cotxes. Si tothom vol anar amb cotxes com anem els espanyols, n'hauríem de posar al món 4.500 milions de cotxes. I 4.500 milions de cotxes amb motor de combustió no els hi podem posar. Ni tenim petroli, i a més, encara que el tinguéssim, faríem un desastre ambiental tan enorme que seria impossible. Per tant, està clar que hem de canviar de tecnologia. Està clar que hem de canviar de tecnologia, perquè si no, no podríem continuar avançant amb la motorització. I en aquest moment la tecnologia que està més a punt és el cotxe elèctric. I està avançant, a més, molt, molt ràpidament. Vol dir que jo crec que sí, que té futur. Quins càlculs o quines previsions treballen? D'aquí 10 anys tothom anirà amb cotxe elèctric, o com, hi ha algun tipus de previsions en aquest sentit? Bueno, s'està parlant de que els pròxims 5 anys hi pot haver un 10% de cotxes elèctrics, i crec que és una fita assumible. Hi ha alguns països que ja quasi estan arribant. Noruega està arribant. Noruega, amb una població de 4 milions i mig d'habitants, l'any passat va vendre 15.000 cotxes elèctrics. Ja la motorització elèctrica és molt important. Això va molt lligat a les facilitats que hi ha d'impostos, amb pagament d'aparcament, de no pagar els aparcaments, de no pagar les circulacions de les autopistes i totes aquestes coses. Els països que donen més facilitats creixen més ràpidament. Per què costa tant d'entrar-hi en aquest sector, que es potenciï aquest tipus de cotxes? Ara hi ha pocs llocs de recàrrega, és difícil recarregar a casa... És difícil. Ja, amb carregar a casa no. Carregar a casa el més fàcil... Amb un endoll normal a casa tothom pot carregar el cotxe, tardarà més o menys, però tothom pot carregar el cotxe, per tant, això és fàcil. Potser el que ens falta és una legislació més clara sobre els punts de recàrrega. La legislació de punts de recàrrega a Espanya la tenim bastant complicada. Nosaltres hem vist que els països que han avançat més en la motorització elèctrica són els països que han simplificat més els sistemes de recàrrega. Aquí ho tenim complicat, hi ha els gestors de recàrrega, que no se sap ben bé com ho fan, els pàrquings no poden vendre corrent si no és amb un gestor de recàrrega, i això ho ha complicat una mica. Jo crec que a mesura que anem clarificant una mica més com carreguem els cotxes, també avançarem molt més. El tema de les energies renovables. Aquest tema creu que es potencia prou des de les administracions? A casa no tenim... Treballem prou perquè tant les cases com les empreses treballen aquest tema? Això jo crec que és una llàstima, perquè a Espanya érem una potència en energies renovables, vull dir... Troba gent d'Espanya per tot el món muntant coses d'energies renovables. Vam arribar a ser una potència molt important amb energies renovables a Espanya. Però ara, amb la legislació última, ho hem frenat moltíssim. Vull dir, Espanya quasi no es fa res en aquest moment amb energies renovables. I a què es deu això? No ha sabut invertir prou? No ha sigut prioritari per cap dels governs? Suposo que és una mica degut al dèficit de tarifa, que una manera de jugar al dèficit de tarifa és que no prosperin massa les renovables, perquè les renovables, en el fons, el que fan és disminuir el consum. I disminuir el consum vol dir que la gent que gasta energia li sortirà més cara, perquè la part que es té de pagar de quota de totes les altres coses, de les primes del carbó, de les primes de les illes, de les renovables, tot això, com a menys gent es té de posar aquesta quota, més gran és la quota. Per tant, si gastem més energia, curiosament, ens sortirà més cara. Per tant, suposo que això és el que ha frenat que s'hagi fet tan complicat poder fer energia renovable. Fa molts anys que estem demanant l'autoconsum, que quasi tots els països del món ja l'estan aplicant. A Espanya l'autoconsum, de moment, encara no està clar com ho farem. Vostès dissenyen aquests equips per millorar l'eficiència energètica, però sobretot per ús industrial o per ús empresarial. A nivell domèstic, es fa prou per estalviar energèticament, més enllà de pagar llum quan anem a rentar-nos els dents o d'aquestes històries? Els seus productes, en algun futur imminent o no, poden tenir algun tipus d'aplicació en l'ús domèstic? Nosaltres, en aquest moment, no hi treballem pràcticament pel sector domèstic. Treballem el sector terciari, les botigues, tot això, sí, però el sector domèstic pur de la casa no hi treballem. El que passa que, sí, hi ha molta cosa a fer, però sobretot el de la casa va molt lligat a la consciència energètica, no?
o comprar la nevera de menos consumo, la rentadora de menos consumo, apagar los llums, posar llums de leds, cosas potser molt més senzilles. És un problema, la casa sobretot molt és un problema de consciència. Vostè ha estat vicepresident de la Cambra, em sembla que fa ja bastants anys, la SACOT també ha estat, no recordo malament, assessor, i ara és president també del Consorci Sanitari. Ja no. Ja no, mare meva, ara m'ha agafat. Des de la setmana passada ja no. Des de la setmana passada. Escolta, això demostra una mica la seva total lligam a la ciutat, a l'empresa de la ciutat. Com veu vostè la ciutat econòmicament parlant? La ciutat i la comarca, eh? Jo crec, aviam, hem patit molt la ciutat de Terrassa aquests últims anys, però jo crec que estem en un bon moment i que podem créixer. Tenim una comarca molt rica, eh? Les exportacions de Catalunya, n'hi ha una part molt important que es fan de la nostra comarca, eh? Potser és la comarca que més exporta de tot Catalunya, segur que és la comarca que més exporta de tot Catalunya, el Vallès Occidental. Per tant, i ara el creixement econòmic, hem de tenir en compte que va molt lligat a l'exportació. Vull dir, si volem continuar a créixer els pròxims anys, ens haurem de refiar molt de l'exportació. Jo crec que aquí ho estem fent força bé, això. Però aquest potencial de la comarca i de la ciutat que vostè diu, s'ha venut prou? S'ha donat prou a conèixer com per atraure inversions aquí? Doncs no ho sé, poder no. Jo sempre dic que a Terrassa hem tingut un avantatge important i és el tenir l'escola aquí a prop. Això ha sigut molt important. Terrassa, quan va tenir el gran problema del tèxtil als anys 70, que van anar tancant totes les empreses tèxtils, va fer el canvi a altres indústries poder més fàcil que en altres zones, perquè tenia molta gent que havia vingut a estudiar a Terrassa, enginyeries, d'altres coses, i que es va quedar a Terrassa i que va ser capaç d'engegar altres indústries. I això a Terrassa ens va anar molt bé. Jo crec que això ho hem de continuar aprofitant. Tenim molta gent, molts tècnics a Terrassa, de totes les especialitats, i això facilita. Nosaltres a casa nostra, la majoria de gent que tenim tècnics, en tenim més de 200, vull dir, són gent de la comarca, són gent d'aquí, i això fa que la zona li sigui més fàcil de canviar de tecnologia, de créixer amb una tecnologia determinada. Vostè va néixer al Berguedà, a Cercs, però viu aquí des dels... Des dels 13 anys, fa molts anys. Des dels 13 anys. Tota una vida aquí, però amb uns orígens allà. Com recorda els seus orígens? Perquè vostè va estar una mica abocat a treballar de molt jove, no? Sí, sí, jo vaig anar a treballar que tenia 15 anys i vaig anar estudiant mentre treballava, però no, tinc bons records d'això. Jo no sento mai que ho hagi passat malament per haver anat a treballar, al contrari, m'agradava anar a treballar, m'agradava estudiar. He tingut la sort que sempre m'han donat on hi ha estat moltes facilitats. Vull dir, jo anava a treballar, anava a estudiar, a vegades hi havia dies que sortia tres cops del treball per anar a l'escola i tornar al treball. Un dia tres vegades, ho feia una vegada, i m'ho deixaven fer i sempre m'havien donat el màxim de facilitats. Per tant, jo estic molt content de tota la meva vida de Terrassa, ho he trobat sempre tot molt fàcil, no he tingut mai dificultats. Records d'allà, del Berguedà, suposo que en té, no? Sí, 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 molt bons records. I va sovint? Ara menys, abans hi anava més, ara menys, però sí, una vegada encara hi vaig buscar aigua, hi ha molt bona aigua allà. Escolti, vostè és de l'any 39, per tant, de passa de llarg la jubilació. Sí, sí. Quina és la seva intenció? Continuar fins que les energies renovables continuïn? Jo soc una mena de jubilat una mica especial. Jo vaig a l'empresa a fer el que m'agrada fer. Jo sempre dic que la millor manera d'estar jubilat és no deixar d'anar a treballar, sinó anar a fer el que t'agrada fer. Jo ara tinc el plaer que puc anar a l'empresa i dir no, això no ho faig perquè jo estic jubilat i només faig el que m'agrada fer. És una manera molt bona i molt maca d'estar jubilat. Té previst per això jubilar-se al 100% o no va fent així etapes, no? Perdó? Vostè segueix treballant per això, està jubilat però... Bueno, vaig a la fàbrica quasi cada dia, faig coses, parlo amb els clients, miro productes nous, dono idees per fer coses noves, bueno, sí, faig coses. Però sense cap obligació concreta d'una cosa. Això és el millor. Exacte. I el fet de fer-se gran, d'anar-se fent gran, l'ha despertat noves aficions o el temps lliure a fer altres coses? Doncs no massa, no massa, perquè com que m'agrada molt fer el que faig, doncs ja disfruto amb això. Quan vaig jubilar, que vaig jubilar que tenia 69 anys oficialment, al Col·legi d'Enginyers van gravar un vídeo, perquè cada any fan un vídeo de la gent que jubila i tal. I em van dir, bueno, i ara que et jubiles, què faré? Dic, mira, ara que em jubilo, què faré és dedicar-me a pensar en el futur. I va dir, ai, quina cosa més estranya, però un jubilat pensar en el futur. I realment és el que faig, realment és el que faig, pensar què pot ser el que vindrà, quines noves tecnologies d'anar incorporant.
ajudava el que puc amb aquestes coses. Però això l'obliga també a estar molt al dia de tots els avenços tecnològics, no? Sí, però és que això és el que m'agrada, precisament, estar molt al dia del que passa al món i dels avenços tecnològics, això és el que m'agrada fer. Acabem, una última pregunta. El fet d'estar 42 anys amb el senyor Pons, cofundador de l'empresa, això ha estat sempre un riu fàcil de discórrer? Això l'altre dia a la càmera, l'explicació que vaig fer al final, els deia que jo crec que, una vegada ho vaig dir i crec que és veritat, que el que sembla amb el Pons hagi funcionat tot bé i hagi anat bé, és que no parlem de cèntims, parlem de productes, parlem de futur, parlem d'altres coses. Si ens haguéssim dedicat a parlar de cèntims, quan en podem guanyar més, segurament les coses no anirien tan bé, però no ha sigut mai així, i això és veritat. Vull dir, sembla a vegades una mica estrany dit així, però realment és veritat. Molt bé, senyor Comellas, doncs potser sí que és una mica la clau de l'èxit aquest, no parlar sempre de diners, sinó parlar de producte i suposo que també de treballadors, que també, pel que tinc entès, els cuiden força. Ho intentem. Senyor Comellas, gràcies per venir aquí, per compartir aquesta estona, per compartir experiència i sobretot felicitar-lo per aquest Premi Cambra 2015, que com dèiem, compartit amb el senyor Pons, amb el senyor Ramon Pons, cofundador també de Circutor. Gràcies i fins una altra ocasió. Moltes gràcies. I a vosaltres ens retrobem la setmana que ve, ja estarem ben bé a les portes de la Festa Major i en parlarem aquí al Quarto Tarreixa. Adéu-siau, bona setmana. Quan penso en tu, quan penso en tu, quan penso en tu.